Actitud és vindre aquí. Això és el primer. Dóna igual d'on siguis. Dóna igual del país que vinguis. Dóna igual de la província que vinguis. L'important és vindre aquí, perquè l'actitud és el que ens porta aquí. I després et munten aquí el festival i tu saps que ho estan fent per l'estimació a la música. Portem 11 anys i portem 11 anys patint. Això és el sub-underground, quasi, saps? Vull dir, Muy buen rollo, muy buen ambiente. Es diferente a los conciertos que te puedes encontrar, por ejemplo, en Barcelona. La actitud es disfrutar de la música. El subidón que te pegas. Hòstia, és la passió. Crec que l'actitud és una actitud